Repsol presenta Bon dia Tarragona amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquest matí de dimecres, aquí al Bon dia Tarragona, ens acompanya Andreu Muñoz, el director del Museu Bíblic i del Museu Diocesà de Tarragona, entre d'altres responsabilitats. Andreu Muñoz, molt bon dia. Molt bon dia. Dic entre d'altres responsabilitats perquè també és delegat de Cultura de l'Arquebisbat de Tarragona i a més és el codirector del projecte d'excavacions que des de fa temps s'està realitzant en el conjunt monumental de la Catedral de Tarragona. I la catedral precisament és el pretext, si em permeten l'expressió, per convidar avui Andreu Muñoz perquè s'acaba de presentar un projecte de digitalització arquitectònica que ens permet veure la catedral des d'una altra perspectiva segurament. En què consisteix aquest projecte, Andreu? Un projecte de digitalització és intentar documentar, per dir-ho d'alguna forma, digitalment, la catedral, sotmetent-la a tot un escàner, i el resultat que s'obté és unes volumetries molt precises a nivell arquitectònic, amb errors de 4 mil·límetres, que ens permet poder travessar les parets de la catedral, girar-la, mirar-la, poder extreure planimetries absolutament de tot. És a dir, és una documentació vital per molts aspectes, però que et dona una visió volumètrica perfecta de tota la catedral. Per tant, significa que davant un problema, imaginem-nos, no? Tenim tots el cas recent de Notre-Dame de París, un incendi doncs, va cremar tota aquella agulla feta per Violet Leduc i va posar en perill les voltes. Home, Déu no vulgui que passi doncs, a la nostra catedral absolutament res. Però l'afectació d'un terratrèmol, l'afectació de qualsevol cosa, seria una documentació que per les seves característiques podríem arribar a crear una restitució extraordinària per la seva pròpia, la conservació de la pròpia catedral, per poder extreure planimetries, projectes pedagògics en el que et permeti crear maquetes, imagineu-vos, per l'accessibilitat, és a dir, poder fer models en 3D que es puguin tocar, sigui en resina o en uns altres materials. I, per suposat, aquest és l'objectiu central, focal, per això des del projecte quadriennal d'intervencions arqueològiques, ens permet tenir una documentació per comprendre el comportament entre les estructures del recinte de culte imperial i la catedral medieval. I, per tant, doncs, tenir un instrument que ens permeti conèixer millor la catedral de quina forma ha anat evolucionant arquitectònicament a través dels segles. Mm-hmm. I és un projecte que, com en anteriors ocasions, hi ha diferents institucions implicades, hi ha el Museu Diocesà de Tarragona, però també hi ha l'ICAC, peça fonamental, no? Institut Català d'Arqueologia Clàssica, i també la URB, perquè clar, aquí heu participat arqueòlegs, però també arquitectes i enginyers. Efectivament, és a dir, el projecte quadriennal d'intervencions arqueològiques ho lidera l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, al front està el doctor Josep Maria Macias i amb la meva persona per part del Museu Diocesà. Però clar, és un projecte molt transversal. En aquest cas, s'incorpora l'Escola Tècnica d'Arquitectura Superior d'Arquitectura de la Universitat Rovira i Virgili amb els arquitectes que han tingut un especial protagonisme perquè ells són els encarregats de crear aquesta digitalització a base del seu instrumental, no? A base de tot un escàner làser que imagineu-vos emet 2 milions de punts per segon. És una màquina giratòria que vull dir, escaneja absolutament tot. Clar, independentment hi col·laboren, el que deies, enginyers, també tenim dintre de l'equip altres arqueòlegs, altres historiadors, col·laboren tot això doncs, l'Ajuntament de Tarragona, la Generalitat, per suposat, perquè està dintre del projecte quadriennal, Repsol, és a dir, tot un conjunt d'entitats que ho donen un suport material o científic, com és el cas. I el projecte com a tal de digitalització ja està enllestit del tot? Sí, ja està enllestit. Podríem dir que és el projecte bàsic,
que es continua millorant, perfeccionant, adaptant a altres espais. Però, per dir-ho d'alguna forma, també ja podríem tenir un model en 3D actualitzat en el que no només apareix la fàbrica de la catedral, la construcció de la catedral, sinó també les seves capelles o les sales contigües al conjunt catedralici. Mm-hmm. I és una documentació que, d'alguna manera, la podrà consultar els experts, els professionals de diferents àmbits? Sí, la idea és que aquesta documentació, que se serveix en núvols de punts, pugui ser consultada pels experts des de totes les especialitats, des de l'arquitectura, des de la història de l'art, l'arqueologia, l'enginyeria, el que sigui. Però també doncs, ens oferirà la possibilitat de que aquests resultats més visibles, més pedagògics, no? El vídeo que tu estàs veient, la catedral en tres dimensions, que és giratori, el puguem anar incorporant dintre de les nostres webs i dintre dels instruments pedagògics que apropen la catedral a la ciutadania. Clar, perquè precisament per a la ciutadania els resultats d'aquest projecte de digitalització poden tenir un impacte important, no? Perquè segurament a tots plegats ens ajudarà a entendre, no?, el conjunt monumental. Efectivament, és a dir, les aplicacions pedagògiques no tenen límit. Clar, no ens podrà límit. Veure la catedral des d'un altre punt de vista com no l'havíem vist mai fins ara. Tu podràs entrar volant per la rosassa, imaginem-nos aquesta rosassa immensa, travessar la rosassa i anar cap a l'Alta Major com si fossis una fada quasi, podríem dir-ho així, te permet unes visions colossals, visions zenitals, visions a terra, és a dir, és molt, molt impactant també en un sentit pedagògic. El projecte, com deia Andreu Muñoz, forma part d'aquests plans quadriennals amb diferents intervencions, projectes d'excavacions. Els propers passos estan decidits ja? Sí, i no només estan decidits, sinó que en aquest moment ja s'està executant, Fem una mica de memòria, anem recordant que aquest és la tercera fase dels projectes quadriennals. No vol dir que no hi hagin o que haguem fet intervencions arqueològiques abans d'aquests projectes quadriennals, que portem fent-les des de l'any 2000. Però ara portem 12 anys amb aquests projectes quadriennals, estem en la tercera fase i un dels objectius més importants justament és incidir dintre d'allò que anomenem la sala axial o l'aula Flàvia. Ara sí tenim doncs, en la imaginació aquestes maquetes que sempre presentem. Nosaltres tenim el temple d'August situat al bell mig de la catedral. La catedral, el temple ocuparia el que avui dia serien la nau central i les naus laterals, però al darrere de l'absis tenim un segon temple, un segon temple que es va construir posteriorment i del qual nosaltres conservem avui dia un dels seus murs laterals a una alçada de més de 10 metres i conservem tota la seva pavimentació en un espai que habitualment la gent no pot veure perquè està a l'interior de les dependències dels canonges, no? Però que nosaltres li diem el pati i la sala de la fusteria. Doncs molt bé, aquest espai que havia estat excavat per Serra i Vilaró, per Theodor Hauschild, que havia quedat una mica en l'oblit i en l'abandonament, ara s'està sotmetent no només a una neteja, sinó a una consolidació i sobretot a una investigació, una relectura dècades després amb un instrumental nou que ens permetrà poder conèixer noves qüestions al voltant d'aquest punt focal, que és molt important perquè ubiquem aquest segon temple de l'època Flàvia, de la segona meitat del segle I, però on pressuposem se va aixecar després la catedral visigòtica i després va ser espai cementerial dels canonges, no? Per tant, clar, aquest és un projecte interessantíssim que ha començat ara i, de fet, el dia 19 de desembre, a les 10 del matí, convocarem doncs, a vosaltres, els periodistes, per poder-vos mostrar la continuïtat dels treballs. Com sempre, el que es pretén és que, analitzat, fetes les intervencions, també puguem fer unes jornades de transferència fent portes obertes. Però, clar, això serà bastant posteriorment, quan ja s'hagin acabat de desenvolupar
desenvolupar aquests treballs. I això encara trigarà. I això trigarà com a mínim 4 mesos, com a mínim 5 mesos. És a dir, que és un avanç més, no? Un pas més en tot aquest projecte de recerca, no? D'investigació amb tota mena de detall al voltant del conjunt catedralici. Fonamental. Donarem un pas significatiu també en el coneixement d'aquest espai i a nivell museogràfic també serà molt important perquè tancarem d'alguna manera el gran circuit arqueològic, no? Ja vam començar a recuperar la museïtzació del refetó de la catedral, on tenim una part dels porticats romans, la cisterna d'època visigoda que tenim al darrere, la gent ja pot passar per tota la circumval·lació del mur del Tèmenos, d'aquell mur de tancament dels porxos, és tot un circuit que hi ha molt maco, la sala de l'Exedra, i ara esperem que en un futur no massa llunyà puguem complementar-lo amb la visió d'un espai en el que encara conservem la pavimentació d'un temple importantíssim del segle I. Mm-hmm. Això és un patrimoni d'una excepcionalitat extraordinària. Clar, estem parlant de la catedral amb Andreu Muñoz, que és un expert que coneix perfectament tot aquest conjunt i a més codirigeix tot aquest projecte d'excavacions des de fa temps, i cal recordar que ara fa mesos, en una altra entrevista aquí al Bon Dia Tarragona, Andreu Muñoz ja ens explicava com a partir també de la reobertura del jardí i la capella de Santa Tecla, ell en ment i el seu equip tenien la possibilitat, no?, tenien la proposta de plantejar un projecte molt ambiciós a nivell de conjunt catedralici al voltant del Museu Diocesà. S'han anat fent algunes passes, precisament al Museu Diocesà, en aquests últims mesos, però aquest projecte tan ambiciós, com es troba? 6 o 8 mesos després de parlar-ne, en aquests micròfons. Se troba bé. Ara, en aquests moments, la cosa més significativa que vam fer ja el mes passat va ser cloure aquest projecte transitori que teníem del Museu Diocesà. S'han arribat a rehabilitar, a museïtzar, a renovar les sales fins a època contemporània. És a dir, avui dia ja un visitant que entra a la catedral i vol conèixer el Museu Diocesà pot arribar perfectament des de l'art paleocristià, des de l'art d'època romana, fins a arribar al segle XXI. Aquest projecte, renovat amb tota la càrrega pedagògica, tota la renovació de vitrines, ja el tenim fet. I, entretant, hem pogut avançar en aquest projecte estratègic que ha de posar en valor ja està posat, és a dir, ha de concretar com ha de ser, com ens imaginem, la museografia, les visites, l'ús turístic i cultural de tota l'acròpolis, connectant catedral, museu bíblic i seminari, dintre d'un estudi que ja el tenim pràcticament acabat de redactar i fins i tot il·lustrat amb tot un conjunt de renders que ens permetrà amb més facilitat imaginar-nos, no?, els espais que estem descrivint. Per tant, si tot va bé i no hi ha cap contratemps, la nostra idea és que al febrer es pugui presentar ja en societat aquest projecte, posant molt d'èmfasi a la necessitat de que han de ser les administracions, primer de tot l'alcaldia de Tarragona, més les altres administracions, que es prestin a liderar aquest projecte, que entenem que és un projecte ja no de ciutat, sinó de país. I què podem avançar d'aquest estudi que esteu fent i que esteu enllestint? Bueno, podem avançar que... És a dir, o quina és la idea que es plasmarà en aquest document? La idea bàsica és dir com dinamitzem la nostra part alta. És a dir, la part alta té un potencial que Tarragona no l'ha acabat d'exaurir, no l'ha exprimit. De fet, jo crec que estem en la punta de l'iceberg, de les possibilitats que tenim. Sempre insistirem que la catedral de Tarragona és un conjunt excepcional dintre de la península ibèrica i en gran mesura dintre del que és Europa. La fusió d'un recinte de culte imperial de proporcions extraordinàries amb una de les catedrals romàniques més impressionants de tota la cristiandat ens dona aquesta possibilitat. Ara cal connectar, cal pensar en verd, és a dir, entendre que necessitem connectar els espais de pàrquing de Torroja i un hipotètic i futur pàrquing del Roqueral perquè la gent pugui desembarcar en la ciutat. Tant de bo que les instal·lacions del fallit pàrquing Jaume I poguessin servir com uns espais d'acolliment gran a les persones que s'apropen a Tarragona, on tens les maquetes, on tens els serveis, on tens la informació turística
i orientes el públic a fer una baixada en descens cap a la ciutat. Des del punt focal que guarda el relat més antic, des del lloc que va ser ni poc menys que el nucli de la romanització de la península Ibèrica amb el campament de Escipió, fins a arribar al port com un dels espais innovadors que avui dia tenim a la nostra ciutat. Per tant, facilitar que aquest turisme pugui fer aquest itinerari i que en l'Acròpolis es pugui detenir en la visió d'un museu bíblic que ens dona les claus per interpretar tota l'evolució històrica de la ciutat de Tarragona, des de la fundació de la ciutat fins a arribar als nostres dies, connectar amb Santa Tecla la Vella, amb un audiovisual immersiu, poder penetrar en el circuit arqueològic del recinte de culte imperial, pujar a un museu que serà excepcional, dels millors museus d'art religiós que tenim en la península Ibèrica, pujar al sobreclaustre, poder pujar a les terrasses, no?, que tenim dintre d'aquests espais de la Casa dels Canonges, baixar, recórrer tot el claustre amb la seva significació històrica i artística, arribar a la catedral com últim punt on podran tenir, doncs, la visió del que és aquest conjunt tan impressionant i connectar fins i tot amb el coneixement de la realitat patrimonial que és el seminari. Això què fa? Que un turista o que una persona que vulgui descobrir culturalment la ciutat necessiti un dia. Possiblement és un dels de les claus, juntament amb la resta del patrimoni que tenim, perquè Tarragona pugui donar el pas definitiu de transformar-se no en un espai de pas, sinó en un espai d'estada, d'un turisme de qualitat, d'un turisme de... ja no és turisme, és la pròpia cultura, jo crec que podria decantar la ciutat i posar-la, doncs, si més no, al nivell d'altres ciutats europees que, tenint menys patrimoni, tenen molt més d'èxit en aquestes polítiques culturals i turístiques. Li han posat nom al projecte? Per curiositat? Encara no, la veritat. Sempre treballem amb la idea de l'Acròpolis de Tàrraco, no? Com un viatge a 2.000 anys d'història. Però això a nosaltres ens costa, perquè sempre has de tenir alguna persona més imaginativa. Però les coses van per aquí. En qualsevol cas, escoltant tota l'argumentació d'Andreu Muñoz, queda clar que el projecte o que l'estudi està molt avançat. I a més estava pensant que, clar, ens deia que el volen presentar les institucions el proper mes de febrer. Serem en el 2025, l'any dels 25 anys de la Declaració de Patrimoni Mundial. Bueno, és un bon moment, possiblement ara seré un punt crític també. Està molt bé que ho celebrem i que se celebrim en coses molt diverses, però no hi ha millor celebració que invertir sobre el patrimoni, sí? Sobre la seva conservació i la seva projecció. I segurament que el millor regal que li podem donar a la ciutadania és entrar a l'interior d'aquests espais, fer-los comprensius, potenciar les jornades de portes obertes. No critico cap altra activitat, però aquesta seria la més substancial que podríem regalar al futur de la ciutat i al present també. Com que utilitzava el verb invertir, també li he de preguntar una mica prospeccions econòmiques del que pot arribar a costar tot aquest projecte tan ambiciós? No ho coneixem massa bé encara, perquè clar, estem en un disseny més aviat teorètic, no? Que després caldrà passar-lo en una segona instància al que és ja pròpiament un projecte en el que han d'intervenir urbanistes i arquitectes, veritat? Però el que seria l'acondicionament aproximadament de totes aquestes instal·lacions, bíblic, catedral i seminari, com que hi ha molta cosa que ja ha estat feta, o substrat estructurals que els tenim ja dissenyats i fets, doncs possiblement no crec que sigui superi els 10 milions d'euros. No estem parlant d'unes quantitats aberrants. No. Per una ciutat com és la nostra, com un país com és el nostre, i per les implicacions i els beneficis que això pot arribar a tenir. Uh-huh. Ara, clar, aquí s'ha d'anar a picar a Europa, s'ha d'anar a picar, doncs, a Madrid. És ja un projecte que requereix una implicació de tothom. Ha dit que formalment ho volen presentar al febrer, quan ja el tinguin enllestit, però ha tingut contactes previs, encara que siguin informals, amb les diferents institucions? Jo diria que no hi ha un partit polític, potser algú
algun que no ha respost encara, però que no hagi passat, hagi visitat l'espai. Les entitats acadèmiques, la universitat està superfavorable a tot el projecte, des del rectorat a la pròpia Facultat d'Història i d'Art. El món cultural, per exemple, ens ha donat un gran suport la Real Societat Arqueològica Tarraconense. És a dir, jo penso que és un projecte que el van coneixent perquè així hem volgut que mentre se redactava sondejar a les diferents realitats culturals, socials i polítiques, i certament ningú queda indiferent, no? Al contrari, ens animen, ens engresquen molt, però ara ja es tracta de fer un pas més, que és buscar la concreció. Doncs caldrà estar atents, evidentment, a aquesta concreció, i com dèiem, aquest 2025 segurament, més enllà de celebrar els 25 anys de patrimoni mundial, ens ha de servir per posar damunt de la taula i concretar projectes com el que ens comenta avui Andreu Muñoz en aquest programa. I abans d'acabar, ja que estem a les portes de Nadal, hem de recordar que el Museu Bíblic aquest dimarts al vespre s'obria un pessebre. Com és aquest pessebre? Quan el podrem veure? Bueno, és una cosa magnífica perquè realment entra dintre també d'aquesta celebració dels 25 anys, perquè és un pessebre bastant monumental inspirat en els gravats d'Alexandre Laborde, aquest gravador, aquest quasi arqueòleg, geògraf, que va fer una obra que es deia El viatge pintoresc per Espanya. I aleshores, dels quatre volums que va crear, un és de Catalunya i una part li toca a Tarragona. Com Laborde va veure els nostres monuments fa 200 anys. Doncs determinats monuments vists per Laborde, des de l'Arc de Barà, la Torre dels Escipions, un monument de planta centrada que avui només ens queda una mica com Sencelles, només ens queda la base a la necròpolis, la pròpia catedral, la torre de l'arquebisbe, això ho veuran aixecat, i diferents escenes de la nativitat dintre d'aquestes escenes que hi ha. Ho ha fet un pessebrista extraordinari, que és el Quim Noia Soler, que és una persona entusiasta, els hi hem ajudat com hem pogut l'equip del museu, però jo crec que la gent ja va quedar sorpresa en la inauguració, però estic convençut de que els hi encantarà i tenen temps fins a la Candelera com mana la tradició. Per tant, està tothom convidat a passar pel Museu Bíblic perquè realment tindrà una sorpresa i, a més, les figures són les famoses figures aquestes decimonòniques que havíem estat a Casa Canals, que són ara estan custodiades en el Museu Diocesà de Tarragona. És algo que realment val la pena en un sentit de les festes nadalenques, però també del patrimoni. Molt bé, doncs ens quedem amb aquest apunt, amb aquesta proposta tan interessant per veure durant aquestes properes setmanes aquest pessebre al Museu Bíblic, i recordem, com deia també l'Andreu, mantenint la tradició fins al dia de la Candelera, el 2 de febrer. En fi, així acabem aquesta conversa en què hem parlat sobretot de la catedral, amb diferents qüestions, algunes de passat recent i altres de futur, d'un futur ben engrescador. Andreu Muñoz, ha estat un plaer. Moltes gràcies i fins la propera. Ricard, sempre és un plaer conversar amb tu. Gràcies. Gràcies a l'Andreu Muñoz, el director del Museu Diocesà i del Museu Bíblic Tarraconense, que aquest matí de dimecres ha estat el nostre convidat aquí, al Bon Dia Tarragona.